A les bassetes, com que és a la plana sedimentària, la successió forestal mena des d'un herbassar dominat per plantes herbàcies cap a una bardissa, biòtop secundari, intermig entre l'herbassar i el bosc caducifoli, dominat per un subarbust molt conegut, que anomenem esbarzer. L'esbarzer, tan menyspreat, té diverses funcions ecològiques. La primera, la de formar la bardissa, aquest biòtop secundari que fa de pas intermig entre l'herbassar i el bosc caducifoli. La segona, que ofereix aquest producte, la mora, a la fauna. La tercera, el refugi que ofereix la bardissa a aquesta mateixa fauna. I la quarta, la producció de matèria orgànica, fullaraca,